L'aerolínia Jet2Com avançarà un mes la temporada de vols a Eivissa l'any que ve. A partir del pròxim abril començaran a operar les connexions amb Leeds, Manchester, London, Stansted, Birmingham i l'illa d'Eivissa dues vegades per setmana. A més, ampliaran un 10% el nombre de places. Enguany n'han oferit 500.000. Avui el turoperador de la companyia, Jet2Holidays, ha avançat les novetats per al 2019. Asseguren que l'illa és una destinació molt atractiva per als seus clients. Existeix la percepció entre alguns anglesos que és l'illa de la festa, però per suposat que és més que això. És una fabulosa destinació també per a les famílies. Està Santa Eulària, Escanà, Portinatx, totes elles destinacions genials. Així que Eivissa té coses per tothom, per això estem apostant per aquesta destinació. A la gent li encanta venir a Eivissa.